Benvinguts de nou al taller de l'Eva juntament amb Òmnium Cultural. Avui us ensenyarem a fer bols de pasta de paper. Per fer aquesta activitat necessitarem paper de plàstic transparent, un corró de fusta, la pasta de paper maixé o la pasta de paper i uns bols per fer servir de motlles. Un cop tinguem els motlles fets i secs, també necessitarem pintura i pinzells per poder pintar. Per fer aquesta activitat necessitarem pasta de paper, que podem comprar en alguna botiga o ens podem fer nosaltres mateixos. A continuació us ensenyaré com fer-ho amb paper higiènic. Començarem agafant el paper higiènic, el tallarem a trossos ben petitonets i omplirem una safata o un bol. Ara que ja tenim el paper tallat, omplirem la safata d'aigua fins a cobrir-ho tot. I un cop ben cobert, ho deixarem reposar uns 5 minuts. Passat aquest temps, ja tindrem el paper higiènic prou estovat i ara tocarà colar-lo per treure-li tota l'aigua. Per fer-ho, utilitzarem un colador de roba. Si no en tenim cap, com és el meu cas, utilitzarem un llençol que ens farà el mateix servei. Anirem fent-ho de mica en mica per poder treure bé tota l'aigua del paper. Un cop hem tret bé tota l'aigua, aquest és el resultat que ens ha de quedar. Els trossos que ja no tenen aigua els anem deixant separats en una safata. Tenim el paper sense aigua, ja ben escorregut, passem a afegir-hi l'últim ingredient per poder fer el paper maixé o la pasta de paper. En aquest cas és la cola blanca. La posarem a cullerades per anar controlant la quantitat de cola que posem. I aquest és el resultat, una pasta de paper que ens permetrà fer diferents formes, figures i treballs. Per poder fer qualsevol dels bols, primer de tot necessitem una planxa de pasta de paper. Per fer la planxa agafarem 2 trossos de paper de plàstic transparent, agafarem una pilota de la pasta de paper, cobrem amb un altre tros de paper de plàstic transparent, aixafarem una mica i amb el corró començarem a llisar. Hem de tenir present que anem a fer una forma rodona, per tant, ens interessa que quedi el més rodó possible o quadrat. Quan ja tinguem la planxa feta al nostre gust, traiem la primera capa de paper de plàstic transparent i amb molta cura la posem dintre del bol. En aquest cas, com que el bol és molt tancat, haurem de vigilar molt. Amb les mans donarem forma al bol i traurem aquells trossos que sobrin. I ja tenim el primer bol a punt. Anem a pel segon bol, farem el mateix, posarem el paper de plàstic transparent, agafarem una bola de paper maixé, la posarem a sobre del plàstic i l'aixafarem una mica. Agafarem un segon paper de plàstic transparent, el posarem a sobre, agafarem el corró i tornarem a aixafar la pasta de paper i a fer-ne una planxa. I ja tenim la segona planxa i l'anem a posar en el bol. En aquest cas serà molt més fàcil perquè el bol és més obert. I ja està,
Aquí tenim els dos bols. Ara els hem de deixar secar un parell de dies, 3 dies, depèn. Si els podeu posar al sol, s'assecaran molt més ràpid. I finalment tenim els nostres bols. Hem trigat una setmana perquè s'assequessin, però ja els tenim totalment secs. I ara anem a pintar-los. Per pintar els nostres bols necessitarem paper de diari, pintures, la gamma de colors que nosaltres vulguem, tapes de pots per poder fer les barreges i pinzells de diferents tipus i mides per poder pintar. Començarem pintant el primer bol, el bol més petit, farem que sigui una flor, en aquest cas farem una rosella, ja que és l'època de les roselles. Per pintar el nostre bol com si fos una rosella he agafat 3 colors, el vermell, el blanc i el blau. Ja el tenim pintat i ara el podem assecar damunt d'una fusta perquè no se'ns enganxi el mullat en un paper. Ja tenim el nostre bol acabat i sec, ara ens quedaria fer-hi els últims detalls. Si la part de dintre la volem encara una mica més negra del que l'hem fet, podem agafar una cera perquè es vegi més fosc, més com una rosella. Un cop fet, ho vernissarem. Mentre deixem que l'altre bol s'assequi, pintarem el segon. En aquest cas el pintarem de diversos colors, barrejant-los entre ells, i el deixarem preparat per fer-hi un dibuix a sobre. Ja el tenim pintat i igual que l'altre bol el posarem damunt una fusta perquè s'assequi. I aquest és el resultat del bol un cop vernissat i sec. Ara el podríem deixar-lo així, que ja és prou bonic per si sol, o li podríem acabar de donar els detalls perquè sembli més una flor. Per fer-los necessitarem plastilina del color que vulguem, una barrina, filferro i una pistola de cola calenta. Començarem fent 3 forats a la pasta de paper. Els farem amb la barrina, millor que no acabi de foradar-se fins a baix de tot. Un cop tinguem fets els 3 forats, posarem cola calenta en un i enganxarem un dels pals de filferro. Ens esperarem una mica que estigui sec. Un cop sec, farem el mateix en els altres 2 forats. Mentre ens esperem que s'assequi, farem 3 boletes amb la plastilina. Ara tornem a agafar el bol, agafarem les 3 boletes i les posarem a dalt de tot dels pistils. I ja tenim la nostra flor de paper mâché. Aquí tenim el segon bol, és un bol més pla i aquest l'acabarem fent-hi un dibuix a dintre. Ara que ja el tenim dibuixat, anem a fer els últims detalls amb pintura. I ja el tenim acabat. Ens esperem que estigui més sec i també li podem fer una capa de vernís si volem. I aquest és el resultat del nostre treball d'avui. Bé, espero que us hagi agradat, que us ho hàgiu passat molt bé i fins la propera.